Jordi, Buenos días a tots. i que ja fa... Quants anys fa que pesca? Quants? Pues des de que era xicotet. Des que era xicotet, això farà... Això, pues, compta que tindria 6 o 7 anys quan vaig anar amb mon pare per primera vegada. Vam comprar una canyeta d'eixa sorda. Sorda vol dir que no porta carrutxa. Pues vam anar i vam comprar una canyeta d'eixes que tindria 3 metres o d'això, en un aparellet lligat de la punteta de la canya, i allà anem mon pare i jo, en la canyeta allí al port, i posàvem una gambeta xicoteta i allí i agarràvem peixets que pareixien que anaven de peregrinació a Lourdes, dels xicotets que eren. Pareixien medalletes. Va començar pels menudets, però em consta, perquè crec que tenim alguna fotografia al respecte, que ha agarrat peces realment importants. Crec que... Alguna important, sí. Pues bueno, vaig començar d'aquesta manera a anar. I per cert que existia en aquell temps, pues, en compte de pescar en nylon, pescàvem en pèl de cuc. En pèl de cuc. Això és dels cucs d'aixòs de la seda, se posen en vinagre i de la tripa, diguem, del cuc, ix un pèl, que això se secava i s'arreglava, i anaven homes que portaven aconseguien una garbeta i anaven venent pels carrers el pèl de cuc. Jordi, estem veient així algunes fotos amb les seues captures. Suposa que, com diuen que els pescadors conten moltes mentires, vostè es fa retrato perquè es veja que és així, no? Mira, això són 2 bonyitos. Això que estic en la mà ara, per exemple. Això és un golfàs. I el qui em va fer aquesta fotografia me la va dedicar perquè vaig ensenyar jo a pescar. Darrere d'aquesta fotografia està la dedicació. Sí, i això que tenim ahí? I això és un golfàs, també. Un golfàs, també. Sí. I això? Això és un mero. Un mero agarrat en canya, això és el més difícil que pugues veure, i de dia. Per què? Perquè el mero normalment, a l'estar tan perseguit i tot això, mitja més de nit que de dia. I així tenim també a la porta de casa. Això és una letxola. I així té també 2 en les mans. Sí, això és una germana meua, en 2 oraes molt grans, que es poden veure ahí, que les vaig agarrar en la platja. Jordi, i aquesta copa que tenim així? Això va ser... Ah, no, mira, esta és la foto a la que ens referíem. Sí, sí. Això pareix un... no sé, què és això? Pues una tonyina. Una tonyina, però què pesava aquesta tonyina? 210 quilos. 210 quilos. Ho va pescar en canya? Sí. En canya? En canya, en canya. La canya que tinc a la mà. I el fil així que seria de nylon, no? Això, si te'l contara, pues és digne de... Més si ho haurem filmat o el que sigui. Home, no, jo veig la foto, si no veig la foto no m'ho crec. Pues sí. 210 quilos de tonyina. 210 quilos. I vaig estar 2 hores, jo, per la meva professió, sempre m'ha mirat el rellotge. Jo era rellotger. Tenia una joieria, rellotgeria ahí en el carrer Major. I d'ahir, pues, que tinc moltes anècdotes, com això que t'ha dit de l'hombre primitivo. Què és això de l'hombre primitivo? Oi, això era una cosa que era fantàstica. Pues era un amic, jo tenia la tenda a este costat del carrer Major, i enfront pues, hi havia una botiga que diuen Tejidos el Globo, que era d'Orihuel, que per cert ha mort ara un Orihuel últimament. Pues este era Pepe Orihuel, i era molt aficionat, entonces van començar a eixir els fusils estos de la submarina. I nosaltres ens vam comprar un fusilet, però d'aixos de moll, que diuen que eren els més roïnets que hi havia, però en realitat són els més bons, perquè quan són de fusils de pressió, resulta que al baixar molt per baix, la pressió compensa la pressió interior del fusil i no dispara. Sin embargo, el moll, la claves l'arpó i dispares i el moll funciona igual. I què és això de l'hombre primitivo? Pues, on anàvem, jo agarrava les canyes que tenia, que eren prou, 2 o 3 llançadores, una canya gran d'aixes de pescar, i jo em posava, per exemple, en una pesquera a pescar en les canyes. I ell agarrava el fusilet, Pepe Orihuel este, que també va faltar,
i es posava allí a bussejar. I de quan en quan, pom, llissa, o llobarro, o llissa, o llobarro. I quan ell es cansava, perquè això de l'auia, estar bussejant, cansa més que estar en la canya. Entonces ell eixia, es posava allí en les canyes, i jo agarrava el fusil i m'anava a bussejar. Perquè jo he fet natació, i els meus fills també, en el Club Natació Gandia. I on està l'home primitiu en tot això? Ara, això està, en què nosaltres anàvem i no agarràvem dinar de casa ni res. I en el que agarràvem, anàvem a dinar. A dinar, anàvem a casa barrina i de tot el que agarràvem, llobarros, oraes, sobretot eren llisses i llobarros. Esta copa, Jordi, pareix que la tragueren del fons del mar, però no la van treure del fons del mar. És que té molts anys. Què és esta copa, Jordi? Doncs aquesta copa va ser el primer campionat que es va fer en l'Escollera, que jo era un dels socis fundadors. De quin any parlem? De l'any 57. 57. Va ser el primer concurs oficial, perquè antes havien fet concursets d'eixos de club i tot això, però va arribar un moment que el club ja prenia els seus aires i van demanar a l'Ajuntament un trofeu per un concurs i després el segon trofeu el va donar la casa Dimas Cucart, que Alberto és un dels que està en la fotografia d'este concurs. Els únics que vivim és Alberto Cucart i jo. I aquesta copa la va guanyar vostè? La primera copa. La primera copa. Del campionat de pesca. Primer trofeu. Té moltes coses que contar-nos, però també ens ha portat moltes coses que m'agradaria que la gent vegera des de casa. Com, per exemple... Eixe mapa... Això. Eixe mapa el va fer un amic que eixos mapes no es poden fer d'una manera particular, perquè es veu que això a l'Estat no està això permitit, que es facin mapes. Però, clar, este home era un pescador de tota la vida i encara que no guarda les proporcions degudes, perquè ne porta un altre que és més la realitat, més aproximat. Doncs este home el va fer a mà. I el gran d'això és que està fet en braces i en senyes que marquen. Per exemple, hi ha un campanar i en primer plano està un arbre, no? Sí. Doncs l'arbre pel campanar, a 23 braces està el que busques. És a dir, que és una manera d'orientar-se mirant cap a la costa, no? Cap a la costa. I procures fer dos senyalitzacions, una per este costat i l'altra per l'altre, i on coincideix eixes senyes és el punt exacte. Perquè vostè també ha pescat en barca i en mar. Sí. I puc contar també... Em sembla que una reparació en alta mar li va tocar una volta fer. Sí. Com va ser això? Això va ser un dia que me'n va demanar un amic meu que encara viu, que li diuen Enrique Oltra, germà o cosí de l'Oltra, que és polític. Tenia una barqueta menuda i me'n va anar a pescar. I estiguent per allà, prop del cap de Cullera, es va parar l'embarcació. Xai, què serà? Veiem el depòsit, el primer que mires, el depòsit de la gasolina, i la gasolina estava a tope. Xai, doncs què serà? Doncs anem a desmuntar el carburador. Jo dic, xai, jo vaig a provar a veure si puc. En alta mar. De totes les maneres, nosaltres vam cridar al Club Nàutic antes de que poguérem, per lo que siga, que ens faltara bateria o el que siga. Que saberen on estaven. I que saberen on estaven. I vam dir, si dins de mitja hora o 3/4 no teniu notícies nostres, doncs procureu encontrar-nos perquè estem en tal puesto. Estàvem aproximadament prop del cap de Cullera. Allà enfront del riu de Cullera, però més a dins. I com va quedar l'assumpte? I em vaig assentar, el que he pujat dalt d'una barca d'estes de fora borda, sap lo difícil que és pujar a una barca i voler fer una reparació anant, estar en la barca en l'oleatge i tot això.
Pues, bueno, poso jo allí a desmuntar el carburador, això digués que vaig estar molt de temps, el trac, mire, i jo dic, pues així no entra gasolina, el xiclet estava bé, tot estava bé, el torno a col·locar en el puesto per abreviar, ho faré ràpid, torno a posar en el puesto i tornem a moure a tirar a moure la barca i la barca no marxava. I me s'ocorreix a mi, dic, no serà la bomba de la gasolina, perquè aquestes barques, el motor va més alt que el depòsit de la gasolina. Nosaltres bombejàvem la bombeta de mà, però no havia de manera que es posara en marxa. I jo penso, i jo dic, pues aquesta barca el que li fa falta és gasolina, perquè jo veia que no es banyaven les bujies i tot això, desmuntant una bujia. Això es compta a pressa, però és temps. Sí, és temps. I els dos acompanyants que anaven a la barca, més un estava cagat de por, de veure que allí no arreglaven res i passava. I en això jo tinc la inspiració, perquè ja t'he dit que jo tinc molta experiència d'anar de tota la vida en barques i tot d'assunt de pesca. I dic, no s'haurà trencat la bomba de la gasolina. I entonces, ni corto ni perezoso, li dic a l'acompanyant, agarra el depòsit de la gasolina, posa-te-lo damunt del cap. Què? Damunt del cap vols que me'l posi? Creu-me a mi, posa't el depòsit damunt la gasolina. I bombeja un poc la barca i s'hi faig la primera mou. I a la primera va moure. I era perquè a l'estar el depòsit més alt que la d'això, vaig poder lograr moure la gasolina. Jordi, ens han quedat moltes coses per contar, no tenim més temps, ens han quedat moltíssimes coses, però sí que volem convidar-lo, ja si un parell de setmanes se'n ve i contem la mussola que va treure per la cua, el llobarro que va treure sense posar l'isquer, i així que si els nostres telespectadors volen enterar-se de tot això, d'ací un parell de setmanes li va vindre? Bueno, si no m'ha mort o el que siga, perquè la primera vegada que em vau cridar estava jo en la camilla que em portaven a l'hospital. Doncs esperem que la pròxima estigui en millors condicions. Moltes gràcies, Jordi, per haver estat així amb nosaltres. Doncs gràcies a vosaltres i un saludo sobretot a les meves nebodes, les dentistes, Doncs queden saludar. Que m'ho han acabat per poder vindre. Per poder vindre a temps. Vinga, moltes gràcies, Jordi. Anem a abordar